Als submarinistes els agrada molt explorar vaixells enfonsats, perquè amb el pas dels anys es converteixen en hàbitat d'abundant fauna i flora submarina molt interessant. Avui recorrerem un vaixell que es va enfonsar a la costa sud de Menorca l'any 1929. Aquest vaixell navega per aigües del sud de Menorca, la mateixa zona on l'any 1929 un vaixell de càrrega francès, conegut com el Malakoff, va tenir un tràgic accident en plena nit i es va enfonsar en pocs minuts. La distracció del timoner o una ordre equivocada de l'oficial de guàrdia s'apunten com les causes del sinistre. El vaixell, que provenia del port d'Alger i es dirigia cap a Marsella, va topar amb el conegut escull desgovernador per una confusió en el rumb. Només van sobreviure 9 dels 37 tripulants del mercant. Per conèixer més de prop on i com estan les restes del Malakoff, el millor és acompanyar un grup de submarinistes que s'han decidit a explorar-lo. Les restes del vaixell es troben a 1 quilòmetre de la costa sud de l'illa, en un fons de sorra i a uns 40 metres de fondària. Les cròniques de l'època expliquen que l'any 1954 es va començar l'extracció de diferents parts del vaixell. L'objectiu era recuperar el màxim de ferro i materials possible. Però, malauradament, un dels bussos que hi treballaven va tenir un accident que li va provocar la mort. Des d'aleshores el vaixell es manté intacte. Resten visibles bona part de l'estructura metàl·lica de la part més baixa del buc, així com moltes de les quadernes o costelles de la nau. A causa de l'augment de la temperatura de l'aigua, en els últims anys l'estructura metàl·lica del vaixell ha quedat envaïda per una gran quantitat d'algues. Una situació anòmala tenint en compte que el Malakoff es troba a 40 metres de fondària. I és que, en moltes ocasions, aquesta proliferació desmesurada d'algues impedeix que diferents espècies d'invertebrats marins es desenvolupin amb normalitat. Petits peixos, com aquestes castanyoles o forcadelles, també utilitzen l'estructura de ferro com a refugi per pondre els ous i viure tranquils. Però la tranquil·litat s'acaba quan els bancs de peixos depredadors apareixen en escena. És el cas d'aquest banc de sèrvies o d'aquest altre d'espets, coneguts col·loquialment com a barracudes, que volten per la zona esperant que algun dels peixos menuts, despistat, se'ls creui pel camí. Aquesta immersió a les restes del vaixell Malakoff no és recomanable per a submarinistes novells. Als 40 metres de fondària on és el vaixell, la gran quantitat de ferralla que sobresurt de la mateixa estructura i els forts corrents submarins de la zona dificulten la capbussada i poden donar més d'un ensurt als inexperts. Per més informació poden consultar la nostra web tvcatalunya.com/vacances, on també hi trobaran un concurs de fotografia. Demà farem un viatge en vídeo al Tibet. Bona nit.